CaixaBank patrocina els esports. El Baxi Manresa va perdre davant el Burgos per 86-83 en un partit que es va posar difícil per als manresans des del primer quart i en el que es van haver d'enfrontar a un rival que va fer un joc esplèndid amb una defensa efectiva i un joc en atac ràpid i vistós que va ser encertat, sempre, a més, en els moments més necessaris per als seus interessos. Els castellans van dominar el rebot, el Manresa va perdre moltes pilotes, algunes en contraatac, dos aspectes que van acabar sent clau per a que els manresans no poguessin aconseguir la victòria. En la recta final del tercer quart, el Burgos va arribar a tenir un avantatge de 15 punts i semblava que el partit estava trencat. Tot i així, dos triples de Murphy van ajudar a tornar a connectar els jugadors manresans que a poc van arribar a reduir la diferència fins al punt de poder tenir fins i tot dues pilotes guanyadores que no van acabar entrant en un dia on el Baxi Manresa no va tenir l'encert de cara. Al final del partit, Joan Peñarroya, l'entrenador del Baxi Manresa, es quedava amb la importància que té per a l'equip haver pogut tenir aquesta opció. I de les coses més positives que té el nostre partit és que un partit en el qual el rival ens ha dominat amb les seves coses, amb tots els problemes que hem tingut, hem arribat amb 19 segons tenint pilota i perdent d'un per guanyar el partit. Això és el més meritori, evidentment, que hem fet. El capità de l'equip, Álvaro Muñoz, en declaracions a Ràdio Manresa, també valorava aquesta situació final com la més positiva del partit. Sí, hay que valorar que creo que hemos jugado bastante mal. Se han dado muchísimas las opciones de rebote, bueno, lo que se ha visto. Al final las pérdidas nos han lastrado bastante y hemos tenido la bola para ganar. Eso hay que valorarlo porque este equipo al final siempre lucha y hoy, como siempre, hemos luchado. Lo que sí, verdad que no hemos tenido esa claridad ofensiva que normalmente tenemos, ¿no? De sacar tiros un poco más liberados, al final les va bien en defensa. Malgrat la derrota, l'equip continua classificat en zona de play-off, ja que el seu immediat perseguidor, el Tenerife, també va perdre a la seva pròpia pista davant el cué de la classificació, el del Teco GBC, el que indica com és de difícil poder guanyar els partits en la segona volta del campionat. El proper partit per al Baxi Manresa, a més, serà al Palau Blaugrana, el proper diumenge a les 5 de la tarda.